Bon dia, regidor de Medi Ambient, Andrés Medrano, benvingut. Com estem? Molt bé. Sí, avui més, no tan... com que ahir el ple no va durar tant, no? Més reposat. El repòs és que, clar, se significa molt el ple i tothom pensa que el que fem és el ple, però el ple és una cosa molt i molt petita de la feina diària. Per tant, la ciutat no para. Una feina necessària, perquè ara dèiem aquests 238.000 euros que s'aprovaven ahir al ple, que serviran, doncs, per exemple, per fer millores a la biblioteca o a l'Ateneu, però també, per això que comentàvem, no? Per adequar a la part final del que és el torrent de les Abelles. Tu deies l'altre dia en roda de premsa que, a més, connectarà amb el barri de Can Fatxó i, per tant, ens agradaria que ens expliquessis concretament l'actuació que es farà al torrent de les Abelles i com quedarà aquest espai perquè la gent el pugui gaudir, no? Tot aquest entorn es transformarà a través de dues actuacions. Una primera, que és la que comentàvem ara, que és la dels 50.000 euros, lligada al Consell d'Infància i Adolescents. Aquest Consell, el 2021, doncs, va fer una demanda a la ciutat que es fes alguna actuació que permetés accedir a la riera. Tots sabem que accedir a la llera no és possible per motius de seguretat, només cal veure el que ha passat fa uns dies, el cabdal que pot portar de manera sobtada, però malgrat això sí que hi ha àmbits que permeten accedir a punts molt propers a la llera. I el principal segurament i el més fàcil és el torrent de les Abelles. Llavors el que farem, recollint aquesta proposta i aprofitant els 50.000 euros dels pressupostos participatius, és transformar aquella part final del torrent de les Abelles. Com ho transformarem? Ho transformarem incloent diferents àrees. Una àrea de pícnic, una àrea de calistènia i una àrea, diguéssim, més de repòs, amb bancs, arbres i de més. Aquests tres àmbits, molt propers i sempre al final del torrent de les Abelles, a la part baixa del torrent, el que permetran és tenir una àrea que dona visió directa a la riera, més o menys a la mateixa alçada de la llera, i que lliguen amb un itinerari de natura, el 12, que és el de Can Fatxó, que passa per allà mateix. Jo convido a tothom que en faci ús d'aquest itinerari, perquè són dels més curtets, 2,6 quilòmetres, surts de la plaça Guardiet, puges cap a Can Fatxó i baixes per tot el torrent de les Abelles, o puges, segons sigui el teu desig aquell dia. I llavors aquest primer projecte és el que està lligat al Consell d'Infància i Adolescents i tindrà execució immediata, entre cometes. La idea és que algun calendari? Sí, la idea és que aquest mateix any sigui una realitat, aquesta actuació primera. Després tenim un segon projecte que ja és més ambiciós en el sentit que implica tot el torrent de les Abelles, des de la part alta, al carrer Or, al carrer Luxemburg, que directament és el barri de Can Fatxó, i connecta amb aquest àmbit de la part baixa. Aquest el dotarem amb el que havíem reservat pel gran projecte de la Riera. Com que aquell també és àmbit del projecte, doncs el compromís era fer actuacions i les farem. Llavors l'actuació que es farà aquí vindrà dotada amb 380.000 euros aproximadament, perquè el projecte aquest sí que està en redacció. L'altre està redactat, està llest per posar-se en marxa. Aquest altre està en redacció interna per part de l'Ajuntament, i el que aconseguirà és que es connecti la part de dalt, que hi ha un parc infantil, una zona oberta d'esbarjo de gossos, amb la part de baix, a través de, entre cometes, un bosc de galeria, que seran els arbres, que aniran resseguint tot aquest camí del torrent a banda i banda. Llavors el que aprofitarem és també per, amb els criteris que tenia el projecte de transformació del balcó de la Riera, eliminar espècies al·lòctones, eliminar canya americana i altres que no toca que estiguin allà, i substituir-lo per espècies pròpies del nostre clima, espècies sempre amb pocs requeriments hídrics, però que converteixen aquest entorn en un entorn ric en ombra i passejable, circulable i ciclable fins i tot. Jo tinc una pregunta, perquè recordo que aquest gran projecte del balcó de la Riera es va presentar als fons Next Generation, era un projecte molt, molt ambiciós, i tinc la sensació, m'agradaria que li expliquéssim, o que ens ajudessis a explicar-li als oïdors, tinc la sensació que aquell projecte es va fer comptant que podia ser un gran projecte que es materialitzés complet o que s'anés materialitzant a parts. I això ha permès que ara que els fons Next Generation han dit que no han dotat aquest projecte del balcó de la Riera, el que heu fet és, molt bé, doncs aquest que tenim redactat, aquesta primera part de 50.000 euros, ja la podem implementar. Aquesta altra que s'està executant, també. Al final també hi ha una decisió política al darrere d'això, no? Exacte. Com no podem fer-ho tot,
què fem? Què és més important fer? És un modular, el projecte. Per tant, aquests mòduls territorials, que eren aquest primer, que és on atacarem, que és el que està entre la zona d'equipaments dels Horts, de la Petanca, del barri de Can Fatxó, el Torrent de les Abelles. Aquest el farem amb els mitjans que tenim propis ara. I els d'altres àmbits són la llera, la llera pròpiament dita, que intentarem aprofitar-nos d'altres ajuts que puguin anar directament adreçats a actuacions a lleres de rius. I després estan els altres, que són el turó, pròpiament el turó de Can Fatxó, que tenia una transformació diferent i que s'atacarà quan sigui possible. Però, evidentment, el que no fèiem és una renúncia absoluta, sinó dins de les possibilitats reals dels mitjans disponibles, començar a actuar i transformar aquell àmbit. Al final, el projecte no es guarda en un calaix, sinó que se'n guarden parts, no? per aquesta fórmula modular. I tinc la sensació que, com a responsable de sostenibilitat i medi, de fet ja ho has explicat en diverses ocasions, poder fer aquest torrent de les Abelles era molt important, perquè es veurà, perquè la gent ho podrà gaudir, però a més era molt interessant fer-ho per una qüestió també de seguretat, no? Que és una cosa que ens vens explicant, de la necessitat d'arranjar els torrents. Correcte. Per seguretat també. Sí, l'eliminació de canya també beneficiarà a la pròpia capacitat hídrica de la riera, no en tot el tram, com seria el nostre desig, però sí en aquella zona d'allà. I sí que està molt adreçat a un lloc que la gent pugui gaudir de manera immediata. Connectarà, si ho visibilitzem, no només aquella zona d'esbarjo oberta i zona infantil, sinó la part esportiva del Club Olímpic Can Fatxó, per tant, un espai esportiu, amb la zona d'equipaments que hi ha a tocar del pont de Cova Solera, i aquella zona d'equipaments ha de ser, com a tal, una zona freqüentada, i el que volem és afavorir aquesta mobilitat sostenible a través de que la gent pugui baixar caminant per aquell camí.